aquest llibre té una història ja llarga, que és, està clar, la investigació que vas començar. Jo venia d'investigar també la meva tesi de llicenciatura, el que era una tesina abans, venia d'investigar la literatura popular, la literatura gravadora en mà i oral. I això te porta a un món en el que te planteges coses com els límits entre la cultura, el que es diu el cult i el popular, o el que es diu també l'oral i l'escrit, perquè són uns límits que no estan clars, que sempre hi ha un trasbàs d'un món a l'altre, de lo popular, lo culto i al contrari. I al mateix temps de la cultura escrita a l'oral. I quan vas gravadora en mà a parlar amb la gent, a fer un treball de camp, te n'adones molt prompte de que hi ha gent que està un poquet improvisant per això que estàs entrevistant-lo i que vol fer-se un poquet el xulet, però te n'adones també del que diu una cosa en potència, en que darrere hi ha una cultura, que darrere hi ha una tradició, i això des d'una formació teatral o parateatral com la que jo tenia gràcies a Toni, te fa intuir que hi ha darrere algun text que suporta la tradició o la tradició després ha estat reflectida en un text per a satisfer algunes necessitats de la societat, de la festa, del context de festa. Això va fer que em plantejara després la literatura oral veure el que hi havia descrit en quant a literatura popular, i això lògicament són els plecs de Cordell. Plecs de Cordell, o literatura de canya i cordeta, com es diu en valencià més freqüentment, perquè era el resultat, gràcies a la difusió de la impremta, d'un full més gran, clar, se doblega dues vegades i són quatre fulles, 8 pàgines, que és un plec. Un plec que és, queda, del, ara quan parlem de la quartilla, és per la, el tamany en quart de la impremta. També la literatura popular va tindre una gran difusió mitjançant aquest tipus d'imprès. Un plec, que eren 8 pàgines, dos plecs, 16 pàgines, i ja està, després de la història dels investigadors posteriors, fins a quin número de pàgines podem dir que és literatura de Cordell o no és literatura de Cordell, dona igual, això ja per la natura del test arribes a saber el que és Cordell intuïtivament, no cal fer tanta epistemologia. Però sí que és cert que el nom ve de que esta literatura, a banda de les pròpies impremtes, es va difondre mitjançant els secs, els recitadors de carrer, que portaven tots els plecs en una corda, en un cordell, d'això el de literatura de canya i cordeta. Però el que sí que cridava l'atenció és que a València hi havia un corpus diferent a la resta, i eren els textos en València. I dins dels textos en València hi havia, d'una banda, dècimes, cançons, aquestes coses que moltes vegades es posaven al final del plec per a omplir, per a aprofitar tot el paper, si el text original no arribava a les 8 pàgines. I això es feia, i es feia en valencià, i després en alguna intenció, també lingüística fins i tot, però el tema és que hi havia altres que eren com a més dramàtics. Hi havia una dramatització que això no podia només dir el romanç o el col·loqui, un sec qualsevol. Almenys exigia uns tots histriònics, unes qualitats histriòniques per a representar això. I a mi això és el que em va despertar el cuquet de la investigació del col·loqui. I vaig dir, he d'estudiar la dramaticitat dels col·loquis, la teatralitat dels col·loquis. I a banda de que el dramatisme és, i la dramatització, que són coses diferents, està implícita en qualsevol tipus de literatura de Cordell, els col·loquis, que en castellà hi havia una cosa pareguda, que eren passos, passillos, etc., no tenien la mateixa estructura, no acabaven de ser el mateix. I, sobretot, això, cridava l'atenció de que no n'hi havia, en tota Espanya hi havia com a tema principal el casticisme, podríem dir, el magismo, los bandoleros de Andalucía, etc., i així a València quasi no hi havia el corpus, però sí que estava tota l'horta. I pràcticament hi havia tres grups de col·loquis. És que eren per a divertir, tots els col·loquis són per a divertir, i a la introducció ja s'anuncia, hi ha un màrqueting, es diu que és nou i que és per a divertir, perquè la gent era aficionada als que ja coneixia i continuava fent-li gràcia això, conegut, però també volia coses noves.
i deia això de nou o d'entretengut o de per a riure, però també hi havia alguns, si encara que foren per a riure, eren per a anunciar grans desfilades, desfilades perquè eren aconteciments de la ciutat, etc. Hi havia d'altres que eren històries, i eren com tres grups. El més nombrós era el de divertit, ja he dit que per a divertit eren tots. Però en quant a la temàtica, els de divertit eren, moltes vegades no tenien l'estructura tan teatral, eren una estructura de el que normalment diuen xiste, que era una seguidilla, era una mètrica de seguidilla, però que també es prestava a que el que estava recitant el col·loqui fes una interpretació. Però com estava dient, eren només per a divertir i es basaven en què? En dues coses, bàsicament. En la paròdia, com ha dit Toni, i en un humor grotesc, però que estava directament basat en el realisme. Estaven també, és de, que he dit, per anunciar grans desfilades i no hem d'oblidar que estan en el 18. I en el 18 estan en la il·lustració. Si en la il·lustració, la ciutat, l'espai urbà, la ciutat, ha de mostrar-se a si mateixa. El tercer tipus és el que hem dit d'aconteciments històrics. I això és important per una raó, perquè el que es fa és reconèixer que el col·loqui és tan popular que arriba a tanta gent, que és una cosa de masses, que el que fa la gent és utilitzar el gènere des de dalt per a educar, entre cometes, en el que consideraven oportú. Hi ha com a dues modalitats, una monologada, i ara demana al públic que pensi un poquet en el Club de la Comèdia, perquè els primers del Club de la Comèdia, no en una paret de rajoles, sinó en una tarima, eren els col·loquiers, però en més qualitats histriòniques, perquè havien d'interpretar moltes vegades més personatges en un, i també hi havia d'altres en més personatges. Diguem que són aquestes dualitats les que hem estudiat monogràficament al llibre. I no crec que davant d'ella mai li desplegue la veu. Això, en fi, senyor Antoni, és el que jo al cas comprenc, que si vostè ho posa per obra, llograrà el que pretén. Senyor doctor! A l'instant que a ma casa arribaré, entrar en l'execució i serà mi pensament. I a més de donar-li gràcies, diga lo que se li veu. Ben reals, perquè fas compte que això és xunta de lets. Ahí van, senyor doctor, que en això ja se n'anem, suplicant-li nos perdones si a casa hem d'estar molts. No, guarda!